Cal Temerari és un equipament cultural situat al centre de la ciutat. Sí, però com funciona? Cal Temerari està gestionat per una entitat cultural sense ànim de lucre, formada per centenars de socis i sòcies. Com la resta d'entitats, funcionen fent periòdicament assemblees plenàries de socis i sòcies i amb la junta gestora que porta el dia a dia de l'entitat. Cal Temerari treballa entorn de 6 eixos: la igualtat de gènere, la sostenibilitat ambiental, el foment del teixit associatiu, l'economia social i solidària, la cultura popular i participada i l'intervenció social i comunitària. Com ho fem? Doncs ens organitzem en diversos projectes. El carro és l'espai de consum ecològic i de proximitat impulsat per la cooperativa de consum, la Cibada i el projecte de Can Triga. La taverna de Cal Temerari és l'espai gastronòmic impulsat per la cooperativa de treball La Temerària. Alhora, els grups de treball formats per socis i sòcies impulsen el Sincrocop, que és el viver de projectes de l'economia social, la programació d'activitats, cursos i tallers, el manteniment i la millora contínua d'espai, la difusió i la comunicació, i la taulada, que és l'espai i banc de recursos per a entitats. I tu, t'animes a participar-hi?